Hola a tothom, com esteu? Moltes gràcies per ser aquí i seguir-nos en aquest programa de Terra de Marca 21, el programa que fem des de ETV amb el grup Terramar i en col·laboració amb Tot República i que emetem, com sempre, des del canal 20 d'Olèrdola. Probablement molta gent coneix que enguany es commemora el mil·lenari de la fundació del monestir de Montserrat per part d'Oliva, abat de Ripoll i de Cuixà, i també bisbe de Vic. No tanta gent, segurament, sap que paral·lelament al de Montserrat, enguany també commemorem un altre mil·lenari d'un altre monestir també molt important, que és el de Sant Sebastià dels Gorgs. El monestir, que aquí teniu un llibre que parla, després ho comentarem una miqueta, però veieu aquesta portada del llibre, doncs aquest és una part del monestir de Sant Sebastià dels Gorgs. Afortunadament he dit Sant Sebastià perquè cada vegada que parlo de Sant Sebastià dels Gorgs em surt Santa Maria, no sé per què. Bé, doncs el monestir, que té els seus orígens en el segle XI, està documentat des de l'any 1030, per el testament precisament d'Ermengarda, filla del comte Borrell II, i mare de Mir Geribert, príncep d'Olèrdola. Una fundació, aquesta del monestir de Sant Sebastià dels Gorgs, que no només responia a motivacions religioses, que sí, evidentment, sinó també a estratègies polítiques i territorials. Podríem dir que el monestir de Sant Sebastià dels Gorgs és molt més que un conjunt de pedres mil·lenàries, és una finestra segurament oberta a la Catalunya medieval, al món benedictí, que van ser els primers que van ser-hi, a les relacions de poder i, evidentment, com no, a l'art religiós romànic. Doncs avui podem parlar d'aquest mil·lenari de Sant Sebastià dels Gorgs i ho farem amb dos veïns de Sant Sebastià, però no són aquí només perquè són veïns de Sant Sebastià, sinó perquè són membres de la comissió organitzadora del mil·lenari. Tenim amb nosaltres la Montserrat Massana, benvinguda. Gràcies. I el Miquel Cartró, benvingut també, Miquel. Gràcies. En primer lloc, podríem dir el mil·lenari de Montserrat és important, però el mil·lenari de Sant Sebastià dels Gorgs també és molt important, no? Sí que ho és. Tothom que parla de Sant Sebastià dels Gorgs i ens parla de la història i tal, doncs a l'edat mitjana els monestirs tenien un paper important i els senyors volien tenir tot el poder, tant el social com el religiós, i tenir un monestir era important. Se suposa, i és el que diuen tots, que si Mir Geribert no hagués caigut en desgràcia i s'hagués mort i tal, doncs segurament Sant Sebastià hagués estat un monestir potent. Però clar. De fet, entrava dintre del projecte de creació d'un altre context. Sí, a veure, Mir Geribert tenia el poder, tenia tot aquest, diguéssim, la marca, tot l'espai del Penedès, tenia els castells i estava tot controlat. Per tant, la força política dels vescomtes estava ja controlada per ell, la força militar, que tenia un exèrcit propi, estava controlat i li faltava la part espiritual. La part espiritual, tota aquesta zona, no puc dir Catalunya perquè com a tal no existia, doncs estava el que era Sant Cugat, el monestir de Sant Cugat. Llavors Mir Geribert, amb el seu afany de, diguéssim, d'independitzar-se, segurament, doncs va dir, farem el nostre centre de culte. I un lloc ben comunicat a aquella època era Sant Sebastià dels Gorgs, a més que tenia els recursos. Una gran plana, a més aigua, i a mig camí fem veure entre Olèrdola i el castell de Subirats, hi ha el castell de Gelida, d'aquí hi ha el castell de Sant Martí Sarroca i d'altres castells, vull dir, estaven a mig camí. Tenim aquest llibre que mostrem, que és un llibre de l'any 82. És un llibre que no sé si es veu gaire bé per la pantalla, però que es nota que està llegit i treballat, vull dir, en aquest sentit, que està llegit i treballat, que és un que parla del monestir de Sant Sebastià, que està escrit per Antoni Pladevall, en Joan Albert Adell i la Francesca Espanyol. És un llibre, potser ens podries explicar, que treballa molt a fons el contingut, diguem-ne, d'aquest monestir, no? Sí, hi ha les tres vessants, no? Hi ha la vessant arquitectònica, hi ha la vessant política de l'època que la situava i la vessant monàstica, no? La vida
dels monjos i tota la història de la construcció. El que passa és que el monestir de Sant Sebastià ha estat també molt intervingut pel pas del temps, no? Llavors és potser una mica difícil explicar com està. Com a curiositat, és que m'agrada explicar-ho, no? Sí. És que els capitells són diferents, no? N'hi ha un que és visigòtic, diuen, que és de marbre, i després, què va passar? Que durant l'època de la desamortització de Mendizábal, dues famílies van comprar part del monestir. I llavors tenim una part que la família va deixar un passadís, va donar un passadís perquè poguessin veure les arcades com continuaven del claustre, però l'altre no. Llavors el claustre està tallat, no? O sigui, realment el monestir, fins no fa pas massa anys, ara ho recordava el Miquel, que nosaltres érem molt petits, encara hi havia part de la muralla, perquè era un monestir emmurallat, amb unes escales d'accés, hi havia 11 escales, ara només n'hi ha 5, i la carretera era més estreta, perquè la carretera passa pel mig del poble, i va caure una nit la muralla. I nosaltres en som testimonis perquè érem petits, però ens en recordem. Perquè hi vam jugar. I sobretot perquè ens en recordem, Miquel. Perquè jugar al monestir. No, al monestir ja hi jugàvem habitualment. Però com va caure va arrossegar tots els morts, perquè a la muralla hi havia el cementiri ara al costat, i tota la caiguda d'aquesta llavissada de terra va arrossegar tot de morts que eren en fosses comuns. I llavors els grans, perquè llavors nosaltres érem petits, els grans, en coves, me'n recordo d'aquells de Vima, anaven agafant els caps, els ossos i tot cap allà. Quan van netejar-ho tot, què fèiem els petits? Es rascar a veure què trobaven. No, i després jo també recordo que ens venia a buscar un autocar que anàvem a l'escola comarcal a Vilafranca i es va fer unes obres de rebaixada del terreny i clar, anaven trobant restes encara òssees i posaven les calaveres al llindar de les finestres de casa meva, que jo sóc filla del davant del monestir. I clar, nosaltres potser ja estàvem acostumats a veure tot això, no ens impactava, però els companys que venien d'altres pobles de la comarca, amb l'autocar es quedaven són calaveres, els impactava molt. Nosaltres el tenia el cementiri al mig mateix del poble, doncs feia que nosaltres, quan jugàvem, doncs ens hi amagàvem. Fins i tot, recordo posar-me dins dels nitxos, vull dir que allò perquè no et trobin, segur que si poses el nitxo no et troben. Vull dir que fèiem les nostres coses que vam patir. El monestir, suposo que el màxim esplendor del monestir, que arriba fins al segle XIII, XIV, potser? Segle XI, segle XIII, potser? Sí, després ja passa a ser un privat. Pensa que, clar, el Mir Geribert, per poder mantenir aquest poder polític i social, no es va vincular amb Sant Cugat del Vallès, que era el monestir més important d'aquella època. Va ser a Marsella. Se'n va anar a Sant Víctor de Marsella. Per mantenir aquesta independència. Exacte. Però el monestir en si sempre havia tingut pocs monjos, segons expliquen, no duien gaire bona vida. No reconeixien el papa, no reconeixien cap activitat. M'imagino que... No, però es veu que els volíem fer combregar amb el papa i companyia i no ho eren, i al final també em sembla que els de Montserrat se'n van, quan va passar a Montserrat, no sé si va ser el 1600 o sí, va passar a Montserrat, van dir que no en volien saber res perquè es veu que era una desmadrada. El 1400. Vull dir que robaven, feien de tot aquests monjos. Una mica de tot. Com heu anat preparant aquest mil·lenari? Que va començar, si no estic equivocat, l'any passat. Sí, a l'octubre de l'any passat. Sí. Doncs mira, l'Ajuntament va voler prendre part. Sí, va fer una crida i llavors voluntaris del poble, gent que encara hi vivim, gent que són fills, o gent que han estat vinculada amb el monestir, doncs han volgut formar una comissió i d'aquesta comissió, impulsada per l'Ajuntament, recolzada per l'Ajuntament d'Avinyonet, han sortit tots un programa d'activitats. Un programa d'activitats que ja s'ha fet una... Sí, perquè a Sant Sebastià, que poca cosa es fa durant l'any, doncs han estat un any molt complet. I a més tenim la sort, que abans parlàvem de les pedres, que dius tu, tenim la sort que hi ha una subvenció de 465.000 euros
de la Diputació, que la gestiona l'Ajuntament conjuntament amb el Bisbat de Sant Feliu, i ja estan les bastides totes posades per començar la restauració. Perquè al campanar hi ha unes esquerdes que cada vegada hi passa més la mà. No, i és perillós ara. De fet, no s'hi deixa fer cap mena de culte, està Sí, tancada. estan treballant aquests darrers temps en restaurar o no? Sí, als anys... Sí, dels 50 al 77. Sí, s'hi van fer... Bueno, de fet, dels 50 al 77, aquí aquest llibre es poden veure fotografies. Sí. Aquí el claustre estava tapiat, hi havia cases, hi vivia gent, encara hi ha gent a Sant Sebastià que es coneix pels de Cal Monestir o pels de la rectoria. Que vivien allà. Sí, vivien i Sí, hi ha el que és el fotografies. que claustre era un pati que hi havia gallines i hi havia de tot. Sí. Per això al mig hi ha un pou i era el pou d'aquest pati, i no es veia cap arcada, no es veia res. Hi ha fotos del 1900, a principis del segle XX, que surten gent de Sant Sadurní, de la família Mir, i es veu el sarcòfag, un sarcòfag que romànic. Que en teoria no, al costat posa Arnau de Vilanova i se suposa que era el sarcòfag on hi havia les restes d'Arnau de Vilanova. Com va venir per Arnau de Vilanova a Sant Sebastià dels Dors? Perquè hi havia moltes donacions de nobles, hi havia moltes donacions... Perquè Arnau de Vilanova era tot un personatge. Però hi havia moltes donacions i deixes, de l'època medieval, diu aquest monestir. Va tenir el seu esplendor, diguéssim, econòmic. A més, moltes terres i segle XI al segle XIII segurament va tenir una puixança important. Moltes terres i bestiar eren... Propietat. Sí, propietat perquè van ser deixes dels nobles, dels nobles de per aquí. I fins al 77 es van fer obres i després ja no s'ha fet res més? El 2002, em sembla... Sí, l'última actuació és la de coberta de part del claustre per conservar-lo, però ara la part que està pitjor és la part de la paret lateral, que hi ha infiltracions perquè la teulada no està bé, i ara hi ha una embestida que tothom diu, hi ha l'embestida muntada, que s'hi estan fent estudis a veure quina és l'actuació que s'hi ha de fer. Com ho han de reforçar i com ho han de fer. Sí, exacte. Que si fem cas del llibre del Pep... Del Pep Tor. Sí, que en vam parlar la setmana passada. Doncs potser hi haurà una tal Núria que trobarà no sé què, i serà veritat. Amb dos cossos. Això ja està bé. Però dic que potser s'ha avançat en el temps. Pot ser, és possible. A Sant Sebastià passen coses que no s'expliquen. Una mica dels actes que heu fet fins ara, els més importants. Sí, tu mateixa. Jo, la presentació dels actes del mil·lenari, que va estar molt bé, el van fer al Vinceum, i el va fer el Marçal Díaz, que és un historiador, i va explicar una mica què representaven els monestirs a l'època medieval i va explicar també aquí a la zona totes les construccions que hi havia. Va ser una conferència inaugural molt interessant. Després hem fet altres activitats també per mi importants, com ha estat, per exemple, l'actuació dels castellers de Vilafranca, que van actuar dins del claustre. Van fer una torre de 7 i el 3 de 8 i algun castell més de 8 a fora. Eren els primers de temporada, perquè és l'abril. I hem tingut activitats per a infants, per exemple, hem tingut una actuació de titelles, hem fet una trobada dels cellers del voltant del monestir, parlant del vi dels monestirs. Sí, eren els vins del mil·lenni i va ser 6 cellers i hi havia 30 possibles degustacions, 30 vins diferents. Sí, anunciava com mostra de vins del mil·lenari, però no deurien ser de fa 1000 anys. No. Eren actuals. Eren actuals. Anava acompanyat d'una mostra gastronòmica que estava de productes fets en monestirs, no? Sí. Al voltant dels monestirs. Bueno, al monestir s'han fet coses molt bones, tant de menjar com de beure, als monestirs. Sí. I després... Em parlàveu també d'algun concert, no?, que s'havia fet? Sí, justament fa 15 dies, si no m'equivoco, vam fer el concert de Can Gregorià, un programa molt complet, van venir l'Orquestra de Cambra de Vilafranca. I uns 6 grups entre Can Gregorià i Polifònia o alguna cosa així. I grups
corals, no? I vam fer una actuació molt bonica, la veritat, perquè, clar, és que Sant Sebastià és un nucli molt petit, no sé si el coneixeu, però si arribem un centenar d'habitants, doncs, i portar qualitat, perquè les cantaires i els cantants molt bé, d'una qualitat extraordinària, els músics també, va ser molt bonic, la veritat. Després, en el futur en farem un altre de concert amb el grup La Soleia de l'Avern, la Coral Soleia de l'Avern, que se suposa que serà per allà a l'octubre, que cantaran el Llibre Vermell de Montserrat. És una coral amb una qualitat molt bona, també, de dones, i jo penso que també estarà molt bé. I ara al juliol vindrà l'Orfeó Català. El Cor Petit. El Cor Petit de l'Orfeó Català, i anaven acompanyat d'orquestra o no? No ho sé. És que no sé si cabran, perquè jo és tan petit. No, jo crec que no. Jo crec que venen només al grup coral, Cor Petit del Cor Orfeó Català. Això serà el juliol. Sí. També cal entendre, marcar-ho, si veiem Sant Sebastià, però veiem que hi ha dins el municipi d'Avinyonet i tenim la Font de la Canya, un jaciment ibèric que li diuen el bressol del vi, no? El Font de la Canya, a prop del nucli, que és Sant Sebastià també, hi ha la Masia de Llinda, i entre Sant Sebastià i la Masia de Llinda també van trobar el 2021 tot un jaciment també del segle, si era romà, del segle III o segle IV, una cosa així. Vull dir, tota aquesta ruta... Aquesta zona, arqueològicament... Per això és molt rica i Sant Sebastià està posat de l'època a una cruïlla i és molt a prop de la Via Augusta també, i que n'hi ha que diuen que hi passa, n'hi ha que diuen que no, però és igual, molt a prop, i és això que fa que sigui molt visitable, i tot és visitable, la Font de la Canya, que és recomanable d'anar a visitar, i alguna època de l'any ho fan teatralitzat i tot. Sí, allà s'hi han trobat els primers pinyols de raïm fossilitzats. I estan exposats, sí. Sí, per això diuen que és el bressol. Sí, i a Sant Sebastià també fan visites, l'únic que ara potser no és el millor moment, perquè al tenir l'església tancada perquè han de fer les obres, doncs, clar, perds una part de la visió. El claustre sí, el claustre està obert, es pot visitar, o bé, perds una mica. Llavors hauràs de lligar-ho amb els que t'ofereixen vi i cava, que també n'hi ha per allà a Sant Sebastià. Tenim unes imatges d'un espectacle que heu de fer encara, que és un espectacle que es diu Místics, de Jordina Badia, que no sé si és el juny o és aquest mes. Sí, el dia 15 de juny. El dia 15 de juny, i anem a veure aquestes imatges per fer-nos una mica idea de com és aquest espectacle de Místics. No crec en tu, Senyor. No crec en tu, Senyor, però tinc tanta necessitat de creure en tu que sovint parlo i t'imploro com si existissis. Tinc tanta necessitat de tu, Senyor, i que siguis, que arribo a creure en tu i penso creure en tu quan no crec en ningú. I després em desperto, o em sembla que em desperto, i m'avergonyeixo de la meva feblesa i et detesto. I parlo mal de tu, que no ets ningú. I parlo contra tu, com si fossis algú. Quan, Senyor, quan estic despert i quan sóc adormit? Quan estic més despert i quan sóc adormit? No serà tot un son, i despert i adormit, somni la vida? Despertaré algun dia d'aquest doble son, i lluny d'aquí viuré la veritable vida, on la vella i el son siguin una mentida? És que no crec en tu, Senyor. Bé, esperem que agradi aquest espectacle. 15 de juny, El 15 de juny, i el 15 de juny es fa a l'era de Cal Pujol. Sí, està a la part del darrere del monestir. Sí, molt bé. Tindrà sempre el monestir d'esquena.
Sí. Un dels actes que a mi m'agrada Digues. recordar és el que vam fer al gener, coincidint amb el patró, que és Sant Sebastià, que és la memòria viva. Sí? La memòria viva de la relació de la gent del poble amb el monestir de Sant Sebastià. Perquè a banda de les celebracions litúrgiques, els batejos, les comunions, els casaments, els enterraments, a banda d'això, els veïns de Sant Sebastià sempre hem tingut com una relació especial amb aquest monestir. I es van recordar coses importants, per exemple, tenim un vitrall, deies que s'hi ha fet alguna actuació al monestir i tal. A l'any 90, un fill de Sant Sebastià, que se'n va anar A fer les Amèriques. a fer les Amèriques, sí, als Estats Units. I que li va anar bé. Li va anar bé. Sí. Amb els seus pares els hi va regalar una volta amb helicòpter pels 50 anys de casats i el poble ens va regalar els bancs de l'església, que són bancs nous, i el vitrall. Ara tenim un vitrall. I el llum sobre l'altar. I sí, no me'n recordo. Com es diu? Cimbori? No, el cimbori no. No sé. Igual, no sé com es diu. O sigui, el que està sobre Unes l'altar. llums, diguem-ne... Bueno, és tot un forjat sí, que de és- ferro. D'acord. Com una làmpara que... Es nota que li va anar bé amb aquest home. No, sí, ui, hi ha altres coses, però bé. Sí. No, però això, no, ho dic perquè vam recordar això, no? Vam recordar el que va fer, que allò ens va venir la Polifònica a cantar, amb l'acte que se'ls hi va fer amb els seus pares, i per sorpresa ens va parar un helicòpter davant de la... Exacte. I no ho de la sabíeu? plaça. No, què cony. No ho sabíem. No, què Molt passa, americà què tot passa? plegat. Sí. L'únic que era veí de Sant Sebastià, doncs, sempre ha estat vinculat. Moltes festes majors, apareix ell amb fills a vegades, i Sí. o és sol, i té el seu germà, Sí, que hi té encara una casa allà. que té una casa allà, i bé, Continuat tenint... ell és de Sant Sebastià, Sí. encara que visqui... Califòrnia. Exacte. També tenim una exposició, no? Una exposició Sí, aquesta és la- dels 1000 anys del monestir. Aquesta ens l'està preparant l'Institut d'Estudis Penedesencs i està previst que per la festa major, que és a l'agost, es pugui... Sí, però tenim els però, nostres dubtes. bueno, no sé, no sabem com està. Exacte, com que encara no sabem el punt. O sigui, aquí veig que està prevista per l'1 d'agost. Per això sí que és per la A veure, sí. no? L'1 d'agost i l'exposició es posaria allà al claustre. El claustre del monestir, que són fotografies antigues... Ho hem de veure. No ho sabem, és que No ho sabem, encara està per l'hem encarregat, però no sabem exactament com anirà. D'acord. Sí, perquè hem estat remenant, Sí. nosaltres hem estat remenant això per recordar una mica la relació i tal, perquè l'església, s'ha de dir, ha estat també un espai d'exposicions, Sí, i tant. perquè Jo havia arribat a veure el tratge del bany de la meva àvia. Carai. per exemple, El tanto, que la meva àvia ara tindria 100 i pico d'anys. sí, perquè vam fer de mobles antics, o sigui, buidàvem tota la... Bueno, el claustre, esclar, és un lloc maco per fer exposicions. No, això Dins, ho fèiem a dins l'església, no? l'església. Clar, no teníem local, ara ja hi ha local, però no hi teníem local. Sí. Bueno, les esglésies I de petits... històricament han servit per moltes coses. I de petits era tot el que és la part de claustre era obert, vull dir que jugàvem allà. Sí. Heu tingut, a part de la comissió que hi ha formada, la gent de Sant Sebastià o d'Avinyonet o així, respon? Sí, perquè vam fer una cosa molt maca també, és veritat. Vam anar a celebrar el mil·lenari a Montserrat. Vam anar a Montserrat. A celebrar ens conjuntament. El de Montserrat o... I el Els nostre, fills tots. bastards de Sant Sebastià vam anar a Montserrat. No, vam organitzar 2 autocars i vam portar bestiari de tot el municipi Sí, d'Avinyonet. d'Avinyonet i vam ballar allà a la plaça i vam sortir a llegir unes paraules durant la conventual, això, Sí, indicant bastant molt bé. aquest agermanament entre, Hi ha un entre lligam, Montserrat i els Sant dos Sebastià. mil·lenaris. Sí, Que vam vam- fer les paus. No, vam demanar si podíem... Clar, vam dir, tota la documentació que hi pot haver doncs, a Montserrat, Sí, el clar. que passa que amb la guerra del francès es va cremar tot. I tot el que és anterior al 1800, no sé quan, doncs I de cara al... desaparèixer. Per anar acabant ja, perquè el temps ja se'ns està acabant, doncs de cara al futur, com ho veieu això? Hi haurà una bona restauració al final d'aquest monestir? A veure, jo de la restauració no em dubto, perquè ja estan al darrere els arqueòlegs i està tothom. I com a projecte que se sent de futur, no sé dir-te com, però seria fer un centre d'interpretació de tot el que representa el monestir i tot el que va representar Mircea Heribert, també, tot lligat. Sí, l'Ajuntament, això Això a vegades ho deixa caure. Sí, ho deixa caure, l'alcalde ho té com a bastant... Sí. Però suposo Aprofiteu, que... Sí, haurem de mirar, suposo l'Ajuntament haurà de mirar els recursos
externs que puguin arribar, perquè a veure, Avinyonet és un municipi petit, doncs recursos externs, i si aquests recursos arriben, home, posaran valor tot el que és Sant Sebastià, o que és la masia de Llinda i Llinda, i també pot ser exacte, la Font de la Canya i el que convingui, perquè hi ha més, a l'entorn hi ha petites peces, però hi ha moltes més peces. Antic molí, els antics gorgs, que estaria bé que desbrossessin. Nosaltres ens hi anàvem a banyar. A banyar i a pescar. Bueno, clar, d'aquí ve el nom, no? Dels gorgs. Però hi eren. Ara ja no hi són, aquests gorgs. Des que van fer el colera aquella que hi ha, la fassina allà a Avinyonet, de Cades, a Cades van emmerdar tota la riera i es va acabar tot. Quina llàstima. Perquè abans, com diu, i pescar. Pescàvem, com érem petits, pescàvem a la riera. Sota l'hort del seu pare rejava una font d'aigua que bevies directament de l'aigua. Et banyaves als gorgs, perquè era com un padrissot que al mig del gorg, i llavors era com una piscina per nosaltres. Sí que n'hi havia dos, n'hi havia un. Venia gent a acampar, i tot. I a fer berenades, sí. El que passa que tot ha canviat també, no? El canvi climàtic, tot, no? Perquè el meu pare recordava, i recordaven els veïns de Sant Sebastià, encara ho recorden, que hi havia unes candeles a l'hivern, el fred que feia, i tot això ara... No, ara amb prou feina glaça un dia a l'any, no? És curiós, per Sant Sebastià de Vilafranca, jo sempre dic 2 graus menys. Sí. Sempre 2 graus menys. Com que està enclotat, sempre són 2 graus menys que Vilafranca. Doncs ho hem de deixar aquí. Moltes gràcies a Montserrat i Miquel. Espero que tota aquesta celebració de la commemoració del mil·lenari doncs vagi acabant bé. I escolta, quan hi hagi alguna cosa del centre d'interpretació, espero que encara tinguem aquest programa i en puguem parlar. Això esperem. Doncs molt bé, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Nosaltres també gràcies a tots vosaltres per seguir-nos. Tornarem la setmana que ve i us esperem aquí, a Terra de Marca 21. Que tingueu una bona setmana.